dia més en aquestes tardes de formació i de compartir coneixement, en aquest cas que proposem des de l'Agència del Desenvolupament del Berguedà. Així, una de les coses, potser de les coses positives que ha portat aquesta situació és que això ha obligat a tots a descobrir sobretot una gran varietat d'eines per ajudar-nos a portar millor o buscar solucions davant les noves problemàtiques sorgides amb aquesta situació del confinament. Però considero que aquestes eines que hem conegut i que aquestes alternatives que estem també coneixent arriben per quedar-se i sobretot crec que amb la situació també pot arribar a fer plantejar quins són els nostres, per exemple, canals de distribució i si ara hem tingut una gran disminució de les ventes, vol dir que ho teníem tot en una sola aposta. I a l'hora de descobrir aquestes noves eines informàtiques faran que comencem també, per exemple, a apostar per nous canals de venda en aquest cas. I que en una futura situació de desconfinament pot arribar a ser també un bon complement per continuar mantenint l'activitat productiva de cada un dels negocis i projectes professionals. Avui tenim la sort de tenir a la Montserrat Peñarroya, que de fet li he comentat que m'han arribat molt bones indicacions per part de gent de fora del territori del Berguedà. Per tant, és una persona que ha absorbit altres territoris, altres experiències, altres projectes professionals. Per tant, la seva experiència també fa que pugui veure's, en aquest cas, poder fer aportacions aquí en el nostre territori. Ella de formació és graduada en turisme, té un postgrau en màrqueting internacional i comerç exterior, i està cursant un màster en la Societat de la Informació i el Coneixement. I també està fent un doctorat en tecnologies de la informació. Per tant, com bé veieu, és una persona que s'està en contínua formació, també formació del més actualitzada i cap on estan també anant cap a les noves tendències, en aquest cas, i esperem que ens pugui compartir una mica la seva part de coneixement i veure aquesta situació també com una nova oportunitat. Res més, li passo la paraula a la Montse, que crec que ens acompanyarà a aquesta hora. Molt bé, moltes gràcies, Lluís. Encantada de ser aquí. Dir que sí, fa molts anys que em dedico al turisme i col·laboro amb l'Organització Mundial de Turisme en ajudar a desenvolupar territoris. Normalment ho faig a nivell més regional o de país, però aquí a Catalunya també ho faig a nivell de comarca. Vull dir que jo encantada de treballar pel Berguedà. I de fet, avui quan plantejàvem aquesta sessió dèiem, ostres, quines necessitats tenen ara les empreses? Doncs de digitalitzar-se i de posar el màxim de serveis seus online, començant això per la distribució online, com deia el Lluís. I llavors amb l'organització vam decidir preparar aquesta sessió de comerç electrònic, o sigui, de com començar a vendre online. També us dic que és com començar, no és de com vendre més, no és de tècniques per portar trànsit a un lloc web, això ho podem anar veient, però la sessió d'avui és d'una hora i el que fèiem és aquesta inicial, de com aconseguir gent, posar-la ja online. Evidentment que darem consells i explicaré coses que espero que no sapigueu, però vull dir que no és una classe de posicionament als cercadors, ni de com sortir primer Google, ni de com funcionen les xarxes socials, ni res d'això. Aquestes les podem fer, però no és la d'avui, en tot cas. Vaig a compartir pantalla i començaré. La tinc aquí. I la maximitzo. Vinga, ja entenc que l'esteu veient, si no es veu, sisplau que algú m'avisi, perquè ja no me n'adono, però crec que sí. Doncs vinga, la presentació us l'enviaran, si us heu apuntat per veure, si esteu a YouTube directe o allà on sigueu, allà on us heu apuntat per la sessió d'avui, us enviaran també a la presentació si no us l'han enviat ja. El que he preparat per avui és això que veieu, que és el comerç electrònic, com el creem, com gestionem els pagaments i aquesta part que sempre angoixa a la gent i com vendre més.
I s'aplica, ho hem preparat per petits productors i ho hem preparat per indústria turística, per les dues coses. O sigui que aniré parlant per una banda de comerç electrònic, per l'altra banda aniré parlant de motors de reserves, o sigui, de les dues coses. Començo com començo normalment a classe, amb una base d'això que és el comerç electrònic. Doncs bé, és qualsevol tipus de transacció basada en la transmissió de dades en una xarxa de telecomunicacions. Nosaltres entenem, normalment, quan diem comerç electrònic, són les operacions de compra-venda de productes i serveis realitzats a través d'internet. Vull dir que si teniu un lloc web corporatiu, no esteu fent comerç electrònic. Si teniu un lloc web corporatiu que té la funcionalitat de rebre comandes i on es veuen els productes i la gent els pot comprar, allò és comerç electrònic. Llavors, també diu-se que de comerç electrònic n'hi ha de molts tipus. Aquí us he posat ja l'administració, l'administració, empresa, l'empresa, que és el business to business, que se'n diu el B2B. Nosaltres avui parlarem del B2C, del d'empresa a consumidor final. O sigui, B2C i no parlarem del B2B. Tampoc parlarem del C2C, que és comerç electrònic entre consumidors, per exemple, el que seria la part bàsica d'Airbnb o el que serien uns classificats, allò posar anuncis a webs d'aquestes de classificats, que sigui Wallapop, i fer servir Wallapop com a canal de venda. No parlarem d'aquest comerç electrònic tampoc. O sigui, ens centrarem en el d'empresa a consumidor final. Vinga, seguim endavant. Llavors també us poso algunes dades perquè sapigueu en l'estat que ens trobem. Això són dades de l'INE, de l'Institut Nacional d'Empresa, que jo vaig consultar ahir i vaig actualitzar-ho ahir i és de pena perquè les dades que tenen són del 2016, o sigui, estem al 2020. Jo puc entendre que tinguin publicades les del 2019, també puc entendre que fossin les del 2018, però que siguin les del 2016 és vergonyós. O sigui, som un país de pandereta. Llavors, seguint amb això, aquestes són les dades de Catalunya. Llavors, el percentatge d'empreses que poden rebre comandes o fan reserves online a Catalunya és un 21%, o això era el 2016. Ara imagineu-vos, jo que sé, que haguéssim millorat molt, posa-li un 30 o un 40. No crec que hàgim arribat a tant, però vull dir que a vegades ens pensem que és algo obvi i que tothom ho està fent de vendre online, però en realitat no tothom ho està fent. Molta gent vol fer-ho, però no acaba de tenir clar si ho ha de fer o no ho ha de fer. La resposta és sí, o sigui, avui en dia la pregunta no és mai. Necessito un lloc web? És obvi que necessites un lloc web. La pregunta és, faig que el lloc web sigui transaccional o no? Jo crec sí, i s'ha demostrat ara en aquest temps de tancament que la gent que està servint en comerç electrònic segueix facturant. Sí que ha facturat una miqueta menys, però això és perquè hi ha hagut un munt d'ERTEs i de gent acomiadada i l'economia s'ha frenat. Però si tens comerç electrònic almenys pots seguir rebent comandes. En turisme és encara una mica més complicat perquè com que no sabem si ens podrem moure, les perspectives sí que són que per l'estiu el turisme local segurament salvarà la temporada. Però el turisme local, l'internacional està mort. L'internacional, amb prou feines, la frontera estarà oberta si les arriben a obrir i no hi compteu. O sigui, compteu amb turisme local i tot el que fem ara que sigui per aconseguir turisme local, que és el que necessitem per aquesta temporada. Si tenim serveis que estan molt desestacionalitzats, sí que és possible que de cara a octubre, novembre, desembre, comencem a notar alguna recuperació, tot i que la recuperació els experts diuen que vindrà de cara al gener. Vull dir que també hi ha els que diuen que no ens recuperarem durant molt temps, que comencem un cicle així baixista, que hem estat creixent durant molt temps i que ara tornarem a caure i que per tant no hi ha recuperació. Però bé, partim de la base que sí que hi haurà recuperació. La recuperació es compta que seran allò més o menys en sèrio cap al gener. Vull dir que la temporada d'estiu l'hem perduda i l'única manera de salvar-la és amb turisme local i aquest és amb el que ens hem de centrar. Llavors, el turisme local, si tenim transaccions online, sí que ara mateix podem estar movent-nos, parlant, entretenint la gent, parlant amb ells i intentar aconseguir ja reserves per l'estiu. O intentar les reserves que ja tenim per l'estiu, intentar parlar amb ells perquè es quedin, o sigui, perquè ningú tingui por, perquè digui tranquils, a l'estiu us ho guardem, ho tenim aquí reservat, no hi ha problema. No sé, quan s'arreglarà, ojalà tingués una bola de vidre i us pogués dir el què. O sigui, té pinta que el confinament durarà ben bé fins a mig maig
i que a mig maig sí que ja hi haurà coses que es aniran obrint, però no totes. Els que fan esdeveniments, tot això, jo crec que ho tenen molt fumut, perquè no crec que hi hagi esdeveniments en breu, fins ben bé l'octubre o el novembre. Però ja dic, en turisme, allò de la gent venir a Sant Llorenç dels Morunys i agafar, llogar bicicletes i sortir a passejar i comprar embotits, i això crec que sí que hi podem comptar i que a l'estiu, a partir de mig juliol, crec que la cosa s'ha d'anar reprenent. Tinguent en compte per això, ja dic, una gran quantitat de gent s'ha quedat sense feina. O sigui que això també ho hem de tenir en compte. Tots els autònoms estan sense feina, la gent, els que estaven empleats allà en petit ERTES estan sense feina temporalment, o sigui que la cosa no està bé igualment. Seguim endavant, vinga, ja farem ja tota la part aquesta de depriment. Com crear un comerç electrònic? Doncs vinga, tenim aquí dues maneres de fer-ho. Tots els comerços electrònics funcionen amb gestors de continguts. Vull dir que no és una cosa que us hagin de fer a mida. Es podria fer a mida, però avui en dia no fem les coses a mida, a no ser que vulgueu alguna cosa molt especial, i llavors val una pasta. El meu consell és que no, que aneu al Zara, o sigui, de pret-a-porter, i per tant sou vosaltres que us adapteu a eines que ja hi ha online. Llavors, això es pot fer de dues maneres. Una és a partir del web corporatiu, o sigui, si ja teniu un lloc web corporatiu, en el web corporatiu incorporem comerç electrònic. O l'altra és agafem ja un gestor de continguts específic de comerç electrònic. Veurem les dues opcions i ara començarem per la primera, a partir d'un lloc web corporatiu. O sigui, opció 1, vinga, tenim un lloc web amb el qui som, què fem, allò on ens trobem i tal, i volem començar a vendre online i, per tant, volem posar un comerç electrònic a sobre d'aquest lloc web corporatiu. Què hem de fer? Doncs és això, a partir del lloc web, buscar un motor online o un motor de vendes o un motor de reserves. Com ho farem per trobar un motor de vendes o un motor de reserves? Doncs anant a Google i buscant. Primer hem de descobrir quin és el nostre gestor. Si vosaltres ja ho sabeu, allò de dir, no, el meu lloc web corporatiu és un WordPress o és un Joomla o és un Drupal. Heu de saber el vostre lloc web amb què està fet. Si no està fet amb res d'això i està fet a mida, llavors tenim un problema, perquè us hauran de fer a mida també el comerç electrònic. O sigui que val més tornar a començar, fer una web amb WordPress i posar el comerç electrònic, posar el plugin de comerç electrònic. Llavors, si no és aquest el cas, que ja teniu la web o amb WordPress, amb Joomla o amb Drupal o qualsevol gestor de continguts, només heu d'anar a Google i buscar quina extensió és la que necessiteu per muntar un comerç electrònic. Es va a Google i es fa la cerca, com us he posat aquí, plugin de comercio electrónico para WordPress, que ja us dic jo que el millor es diu WooCommerce. Però ho faríem igual amb altres gestors de continguts. També aquí el que heu de saber és la diferència entre un motor de venda i un motor de reserves, perquè dependrà de com sigui la vostra empresa, en necessitareu un o necessitareu l'altre. Si sou petits productors i esteu venent allò, bolets confitats o coses d'aquestes, o sigui, si esteu venent producte, el que necessiteu és un motor de venda. Els motors de venda van per quantitats, o sigui, la gent compra 1, 2, 3, 4, 5 productes i tenen dimensions. O sigui, tenen talla i color, que els podeu activar o no activar, però tenen dimensions. Poden tenir tantes dimensions com vulgueu. Els que veneu serveis, el que necessiteu se'n diu un motor de reserves. No és un motor de venda, és un motor de reserves. Està pensat per serveis i va per temps. Llavors, n'hi ha que van per dies, n'hi ha que van per hores. Els de lloguers de bicicletes, per exemple, necessiteu els que van per dia i hora, que també són els que us servirien segurament per un servei tipus un esteticient o una perruqueria o alguna cosa així, que també van per dia i hora. Llavors, això, l'ideal és saber els noms d'aquestes coses en anglès. A mi, quan la gent em pregunta a classe, Montse, jo què hauria de saber? HTML o PHP o SQL? Quin llenguatge hauria de saber? Sempre els dic, no cal cap llenguatge de programació per treballar a internet. El que cal és saber anglès. Si sabeu com es diuen les coses en anglès, és molt fàcil trobar tots els recursos i tot està superexplicat, però està en anglès la major part de vegades. Vull dir que un motor de venda online, aquest és molt fàcil de trobar, es diu e-commerce, e-commerce engine o e-commerce. El motor de reserves es diu Booking Engine. I llavors heu de buscar ja Booking Engine per days o Booking Engine per hours o Booking Engine pel que sigui.
Jo us he posat aquí uns quants exemples. Per exemple, aquest us he posat allò, los mejores plugins de comercio electrónico para Joomla del 2020. Sempre busqueu amb la data d'ara, perquè si no trobaríeu articles antics, i és interessant que trobeu articles fets d'ara. I aquí, per exemple, fas aquesta cerca i et surt ja un lloc web on t'expliquen quins són els millors plugins per muntar un comerç electrònic si la teva web està feta en Joomla. I està escrit del 2020. Per tant, ens en mirarem uns quants, llegirem i amb això podrem prendre decisions. Aquí us he posat, per exemple, aquest d'aquí, WordPress Plugin Rental Booking. O sigui, posem WordPress, que és el gestor de continguts que fem servir, diem el que estem buscant, que és un plugin que sigui per reserves i per lloguer en concret. I aquí em diu, ja he trobat un article destacat, a més, a dintre de Google, que diu 5 best free WordPress booking plugins for hotel, vacation rentals and bed and breakfasts, del 2020. Perfecte, o sigui, aquí ja tinc el nom d'uns quants motors de reserves que són gratis i que puc posar en el meu lloc web. Doncs ja dic, no és tan difícil de fer, només és qüestió que ho busqueu. Aquí he fet un altre exemple amb lloguer de bicicletes. Buscaria WordPress plugin bike rental booking. I llavors ja em trobo aquí el mateix. Looking for plugin, bike rental, wordpress.org. Wordpress.org és la web de WordPress. Tots els que hi ha dintre de wordpress.org són gratis. I aquí ja en trobem que ja hi ha plugins gratuïts per fer específicament lloguer de bicicletes. En principi, tot el que se'ns acudi que volem, sempre hi ha algú que ho ha programat i normalment ho ha posat gratis a la xarxa. Vull dir que es tracta, és qüestió de saber com buscar-ho i de trobar-ho. Llavors la gent em diu, vale, sí, està gratis a la xarxa, però jo no sé fer-ho, no sé instal·lar-ho, no sé com fer-ho. Bé, moltes opcions que em trobo a vegades és que m'envien a classe els fills, els nens. O sigui, nens de 16, 17, 18 poden instal·lar-ho tranquil·lament perquè saben mirar unes instruccions i aplicar-ho. Vosaltres, a vegades, segons l'edat que tingueu, us poseu nerviosos. Quan dic l'edat que tingueu, jo en tinc 52 i soc àvia. No és una qüestió d'edat, és una qüestió d'actitud. La meva actitud és, de fet també és la meva feina, és tot el nou que surt, a mi m'agrada aprendre i el que em motiva més és aprendre coses noves. Doncs llavors per mi no és un marrón aprendre, però hi ha molta gent que diu la corba d'aprenentatge d'això se'm fa molt alta, no em veig en cor d'aprendre-ho. Doncs hi ha altres opcions. Primer tenim l'explotació infantil dels vostres fills, per dir-ho d'alguna manera. Els fills sempre han ajudat en els negocis de casa, vull dir que és una manera més de fer-ho. I llavors és gratis completament. I pels nens és molt bona opció perquè en el seu currículum posar que saben crear un lloc web, que saben implementar en un WordPress un comerç electrònic i que saben gestionar-lo, no us podeu imaginar el valuós que és en un currículum. Vull dir que no els esteu fent cap mal als vostres fills, els esteu fent un favor. L'altre és de dir, no tinc fills o els nens estan estudiant medicina i no volen saber res de tot això, necessito que algú m'ho instal·li. Doncs us he posat els preus. Jo no em dedico a això, vull dir que no us estic venent res. Però sí que, per exemple, ahir, mentre estava actualitzant aquesta presentació, vaig trucar a una noia que és freelance i li vaig dir, escolta, digue'm els preus de com els tens ara. Doncs instal·lar un plugin i configurar-lo bé, si tinc un lloc web corporatiu i poso el plugin aquest que dèiem de lloguer de bicicletes, configurar-vos bé un plugin val uns 300 euros. El plugin ja porta la pàgina de la cistella de la compra, les fitxes de producte, el que es necessita per pagar, tot això ja ho porta. Però sí que a vegades això s'ha d'optimitzar bé i mirar que tot quedi bé. 300 euros. Arreglar una pàgina d'inici. Allò que fins ara la teníem corporativa, la pàgina, i ara volem que hi hagi comerç electrònic. Per tant, a la pàgina d'inici, les coses del comerç electrònic han d'encaixar. Doncs això també val diners. Val 200 euros. Per què? Per què val més que maquetar bé una pàgina interior que val 100? Doncs perquè quan us arreglen la home, us arreglen també la capçalera, us arreglen la portada, l'slider que tingueu i us arreglen també el peu de pàgina. I fan que la home quedi decent. Llavors, a la capçalera i el peu de pàgina ja queda reflectit a tota la resta de pàgines. Per tant, no us ho cobraran a la resta de pàgines. Però arreglar una home, o sigui que algú freelance us miri la home i us l'arregli i us hi posi destacats els productes i els serveis que tenim en el comerç electrònic, 200 euros. I maquetar les pàgines interiors, compteu al voltant de 100 euros.
cada una. Llavors tindreu el qui som, el que fem, el contacta'ns, algunes altres. Normalment el que es fa és que us en maqueten un parell i a partir d'aquelles maquetes vosaltres ja copieu les maquetes i feu la resta de pàgines. O en base a aquelles maquetes ho arregleu. O sigui que, total, què val? Tinc un lloc web corporatiu i vull posar-hi comerç electrònic. Doncs mireu, ens en surt 600, 700, 800... No hauria d'arribar a 1.000 euros. És el que us poden demanar per convertir un lloc web corporatiu en lloc web de comerç electrònic. Evidentment que si aneu a una empresa, allò que està acostumat a tenir clients grans i tal, jo ja estic pensant en petits productors, petits càmpings, petits hotels, que no anireu allà a la supergran empresa de Barcelona. Si aneu a la supergran empresa de Barcelona, no us diuen ni bon dia per menys de 3.000 euros. Per què? Perquè quan es fa un pressupost, es compten 500 euros per reunió. Quan fas un pressupost per un... Jo molts anys he estat desenvolupant coses. O sigui, sí que he tingut empresa de desenvolupament, però ara no ho faig. Vull dir que ara el que faig és al revés, estar al costat del client perquè no el timin. Llavors, quan tu fas un pressupost, comptes les reunions a 500 euros. I per fer un lloc web necessites com a mínim 3 reunions. Necessites una reunió prèvia, una reunió a mitges i una reunió al final. O sigui que 1.500 euros van en el pressupost a reunions. Llavors, el temps que necessites per fer-ho. Per fer-ho, si tens el coneixement, no necessites gaire temps. Per arreglar una home potser necessitaràs migdia, per configurar el plugin necessitaràs unes quantes hores i per arreglar les pàgines interiors migdia més. O sigui que ens en anem 2 dies de feina. 2 dies de feina, encara que un programador cobra 35 euros l'hora, quan estàs en una empresa no comptes això. Normalment comptes 3 vegades el preu hora que et costa un treballador. Vull dir que comptarem més o menys a 100 euros l'hora el cost i ja dic, us cauran 2.000 euros més. O sigui que 3.500 euros és el pressupost que us farà una empresa si compta el pressupost tal com ho fan les empreses. El que jo us he posat en pantalla és com us ho farien un freelance, que ho compta d'una altra manera. També segurament va molt més a saco, no farà tantes reunions, parlareu més per telèfon amb ell, o sigui, és diferent de com es fa en una empresa. Riscos d'un freelance? Que no duren gaire temps els freelance de seguida o acaben trobant feina a altres llocs o van pujant els preus si són superbons. Si són superbons sí que es mantenen com a freelances, però també arriba un moment que no volen clients petits. Vull dir que si el que voleu és algú que durant anys us porti a vosaltres i que estigueu contents amb ells i tal, llavors sí que us recomano més una empresa. Però ja és up to you i el pressupost que tingueu. Seguim endavant. A veure, aquí. Vinga. Llavors, també heu de mirar que la plantilla que esteu fent servir pel lloc web sigui compatible amb el gestor de contingut, amb el plugin de comerç electrònic que feu servir. Normalment totes les plantilles noves ho són, si no l'haureu de canviar. Si la teniu feta, la web està feta amb un WordPress molt antic, la persona que contracteu o l'empresa que contracteu us dirà que cal canviar la plantilla. De plantilles n'hi ha de gratuïtes, però normalment les plantilles les paguem. Es paguen un cop a la vida i valen això, el que teniu en pantalla, al voltant de $60, que en euros són 57-58 euros. O sigui que tampoc us poden cobrar una pasta per una plantilla. Les empreses intentaran vendre-us una plantilla a mida. Per què? Perquè si elles us fan la plantilla a mida, o sí que us l'adaptaran a vosaltres i a tot el que vulgueu. Però si la plantilla us la fan a mida, us tindran com a clients cautius. Cada vegada que hi hagi una actualització de WordPress o una actualització de Joomla, haureu de pagar-los a ells perquè també us ho actualitzin i us actualitzin la plantilla. O sigui, és una manera de tenir clients cautius. No ho vulgueu, això. Vulgueu tot estàndard. Per això, a vegades, val més agafar el vostre fill o agafar un freelance i que ho faci. La feina d'una empresa és tenir facturació recurrent i clients cautius. I aquest és el deure d'una empresa. Igual que el vostre, els que teniu empresa, és el vostre deure tenir clients cautius i facturació recurrent. Doncs les empreses de desenvolupament web també és aquest el seu deure. El que passa és que aquest cop vosaltres esteu a l'altra banda i no us interessa ni tenir pagaments recurrents ni ser cautius de cap empresa. O sigui que vigileu amb el que us voldran fer la plantilla a mida. Les coses les voleu estàndard, de manera que qualsevol les pugui agafar i les pugui arreglar o les pugui mantenir i que no necessiteu sempre a una empresa. Llavors, aquí us ensenyava aquestes dues plantilles, la Flatstorm, la Calias. Aquesta, per exemple, aquest hotel que us he posat aquí, que és un hotel del Delta de l'Ebre, l'hotel Algadir, això és una plantilla Calias feta a classe.
Aquí sí que jo faig moltes classes de com fer llocs web. O sigui, ara no els desenvolupo jo, el que faig és ensenyar a com desenvolupar o com crear un lloc web. I els llocs web ensenyem a fer-los normalment en 5 dies de 4 hores i la gent l'acaba fent. El problema sempre és que quan vas a fer el lloc web no és un problema de fer-lo o no fer-lo. És que llavors en aquell moment et trobes que no tens fotos, et trobes que no saps el qui som, què posar-hi. O sigui, no és la part tècnica. O sigui, si tens tot el contingut, un lloc web és ràpid de fer, tant si en saps com si no en saps. O sigui, aquest és un lloc web fet a classe amb la plantilla Càlies. I queda estupendo i queda la mar de bé, us el veureu mirar amb detall. I llavors, gestionat per ells. O sigui, a vegades hi ha pàgines d'aquestes que jo hi entro i dic, ostres, això s'hauria d'arreglar o s'hauria de fer tal, però penseu que ho fa el xicot que porta l'hotel i que porta el restaurant, també, entre ell i la seva dona, també porten el lloc web. I bé, que se n'han sortit i està la mar de bé i és la mar de decent. Quina és la gràcia? Les fotos. No és tant la plantilla com les fotos que hi ha dintre. I llavors, això és el problema que em trobo normalment, que no teniu fotografies. I aquí sí que us recomano 100% agafar un fotògraf professional, perquè no és el mateix l'ull d'una persona que l'ull d'un fotògraf professional. Seguim endavant. Llavors, aquí us ensenyo un truco. Si us aneu mirant webs o webs dels vostres competidors, dius, i aquesta amb què la deuen haver fet? I quin motor de reserves està fent servir? Us ensenyo un parell de cosetes que us poden ajudar a veure això, amb quin motor de reserves està fet i la web amb què està feta. Heu d'entrar al lloc web que vulgueu mirar i posar-vos a sobre d'un lloc on no hi hagi res. L'ideal és que no hi hagi cap imatge, o sigui, un lloc que estigui en blanc i no hi hagi res. I en allà feu botó dret o control 1. Els de Mac també, la tecla que feu servir pel control i la lletra 1. I s'us obre tot el menú del botó dret del mouse i en català diu veure origen de la pàgina, en castellà diu ver código fuente. Doncs entreu i us mireu el codi font. I veureu això d'aquí. Aquest és el de l'Hotel Agadir, l'hotel aquest que us dèiem. I aquí jo ja sé, els meus alumnes sempre són de màrqueting, no tinc alumnes havia donat classes a enginyeria, però ara són tots de management i de màrqueting. O sigui que jo sé que quan mireu codi font és allò en plan, em roda el cap, no entenc res. No, el codi font està en anglès i tampoc és tan difícil. El nom del gestor de continguts el trobareu sempre a la primera part del codi font. Com aquí, doncs, això és un WordPress, ja ens ho diu WordPress, i ens diu que està fent servir el plugin Yoast de SEO, que és el millor plugin que hi ha per posicionament als cercadors. O sigui que només mirant el codi font ja sabem que és un WordPress i que està fent servir el plugin Yoast. I amb això aquí ja en tindríem prou. Si llavors vull saber amb quina plantilla està fet, trobar la plantilla costa una mica més. Espera, aquí encara us he posat una altra captura de pantalla d'una web, en aquest cas és la de la Pedrera, que està feta amb Drupal. Doncs el Drupal no ho diu a dalt de tot com ho diu un WordPress, però també està a la primera pàgina. O sigui, aquí no he fet scroll ni res encara. O sigui, encara no he baixat amb la rodeta. Estic a la primera, a lo que em surt a dalt de tot del lloc web. I ho tinc aquí, Drupal. Vull dir que és qüestió que us ho aneu mirant i en algun moment trobareu alguna que diu Generator i us diu amb què està generat el lloc web. O sigui que així podríem saber que el lloc web de la Pedrera és un Drupal. I en el Drupal hi han posat el plugin de comerç electrònic i venen entrades. I el d'abans era una Càlies on hi han posat un motor de reserves i en el motor de reserves venen reserves a l'hotel i al restaurant. Doncs ara us ensenyo com saber el tema. Per trobar amb quina plantilla ho han fet, una plantilla en anglès es diu theme, tema. Llavors, per buscar dintre d'un codi font, això ja no ho trobarem a la part de dalt, ho trobarem amunt, però no a dalt de tot. Hem de fer un buscar. Buscar es fa apretant la tecla Ctrl F i us s'obrirà aquesta caixeta que veieu aquí dalt a la dreta. Aquí escriviu theme i llavors us buscarà theme a dintre el codi font. Doncs allà on trobeu theme, a costat sempre diu el nom de la plantilla. Veieu que diu hotelagadir.com, WP Content, WP ja veiem que és WordPress una altra vegada, doncs theme Càlies, doncs és la Càlies. Per tant, podem anar a buscar aquesta plantilla, comprar-la, la Càlies no és gratis, és d'aquestes que val $60 i ens la instal·lem, la configurem i ja està, no té més. La Càlies és compatible amb comerç electrònic i amb la major part de motors de reserves. Vinga, seguim endavant. Anem a l'opció 2. Ara no tinc web o vull començar des de zero amb un nou lloc web, quines opcions tinc? O tenia el lloc web fet a mida i ara no ho vull, doncs què haig de fer ara? El primer, les eines de crear comerços electrònics, els gestors de contingut natius de comerç electrònic, el més popular es diu PrestaShop.
I és open source i està preinstal·lat en el vostre hosting. O sigui, allà on teniu el servidor de la web que teniu ara, allà on teniu allotjat el lloc web actual, allà hi ha preinstal·lat el PrestaShop. Hi ha preinstal·lat el WordPress, el Joomla, el Moodle, el PrestaShop i altres coses. Com sé que està preinstal·lat justament en el vostre? Perquè ja us he dit abans que jo faig classes a tot arreu del món i he mirat els hostings de Ghana i ho tenen preinstal·lat. He mirat els hostings de Zimbabue i ho tenen preinstal·lat. I he mirat els hostings de Qatar i ho tenen preinstal·lat. I els catalans ho tenen tots preinstal·lat també. Vull dir que si voleu crear un lloc web natiu de comerç electrònic, només heu d'anar al hosting, a l'allotjament web, allà on ja esteu pagant, i busqueu les aplicacions que hi ha preinstal·lades i activeu la que vulgueu. Jo no us recomanaria posar-vos en un fregau d'instal·lar un PrestaShop. Un PrestaShop està pensat perquè l'instal·lin tècnics. En canvi, un WordPress està pensat perquè el portin gent de màrqueting. O sigui, les coses de WordPress estan pensades amb el que en anglès en diuen idiot proof, que és a prova de tontos, no és a prova d'idiotes, en català queda molt així. Tot és a prova de tontos en WordPress. En canvi, en PrestaShop no. Està pensat per a empreses desenvolupadores. Però si teniu uns mínims skills, o sigui, unes mínimes habilitats tècniques, llavors ho podeu fer. També hi ha plataformes de lloguer. Si voleu vendre, sou una empresa que produïu conserves de bolets. Una opció és Shopify. A Shopify la interfície és molt fàcil de fer anar, molt intuïtiva, no s'ha de saber res tècnic, no cal un allotjament web, ells ja te'l proporcionen. Podeu tenir o no el nom de domini, jo us recomano que sí que el tingueu, però té despeses fixes al mes. Aquest val 30 euros al mes com a mínim. Però és una bona manera molt ràpida i molt fàcil de muntar una botiga. Es pot provar gratis durant 90 dies. Com el provareu gratis? Clar, pujareu els productes i els arreglareu. Llavors, ells ja saben que només que en venguis un ja et quedes. Vull dir que per això us diuen que el proveu gratis. No està malament i molta gent que conec allò amb habilitats tècniques 0, però 0, 0, 0, el Shopify és ideal per això. I no us cal parlar amb els vostres fills, aquí ho podeu directament. O sigui, un Shopify està a l'abast de qualsevol sense 0 coneixement tècnic. Però té un cost fixe cada mes. Més opcions que hi ha. Llavors tenim la gent que fabrica motors de reserves, com aquí us he posat, per exemple, aquest de Witbooking. Witbooking són de Barcelona i fan motors de reserves per a empreses. Doncs aquests us fan la web gratis. Diu, ala, això està bé. Tenim la web gratis. Sí, us fan la web gratis a canvi d'un percentatge sobre les ventes. Que no està malament, o sigui, podeu decidir que sí que ho voleu així. Si és allò en plan, no vull cap liu, no vull res, vull que m'ho facin senzill. Normalment les fan en WordPress, les webs, i si posen el seu motor de reserves, ells us garanteixen el manteniment del motor de reserves, sempre esteu a l'última amb tot, està tot actualitzat, tot funciona, tenen superbones estadístiques, s'indexa bé Google, o sigui, tot superimpecable, però s'us queden un percentatge sobre les ventes. Pot ser una opció, vull dir que mireu, com Witbooking n'hi ha la tira. És qüestió que aneu a Google de nou i busqueu motor de reserves i els que trobeu, o busqueu motor de reserves Barcelona, motor de reserves Tarragona, motor de reserves Girona, trobareu les empreses locals d'aquests llocs que tenen els motors de reserves i que fan les webs normalment gratuïtes o molt baix cost. Aquesta crec que és gratuïta, la de Witbooking. Però n'hi ha més, jo a vegades he format empreses d'aquestes en fer les webs en WordPress i poder-les fer ràpides per poder oferir això, per poder oferir gratuïtament en els clients. Vull dir que aquesta és una altra opció, si esteu disposats a cedir una part. Normalment les comissions són del 3, 4, 5%, heu de parlar amb cada una de les empreses. Això seria una altra opció, més fàcil i sense cap mena de manteniment. El que sí està clar és que el lloc web l'heu de portar vosaltres. O sigui, ara no us penseu que ells us portaran al lloc web, no? Ells us fan la part tècnica, però crear una part blog, escriure articles, fer promocions, anar a posar comentaris de clients, aquesta part l'heu de fer vosaltres. O sigui, no és allò m'oblido i ja està. M'oblido i ja està no funciona a internet. Vull dir que tingueu en compte. Llavors, anem a veure ara quins tipus de productes i serveis són els que es venen bé a través d'internet. Es venen superbé els productes digitals, productes que no tenen logística
i que això ho podeu intentar fer. Si teniu un restaurant, per exemple, es poden vendre llibres de receptes de cuina fets digitals, impresos on demand a Amazon mateix, per exemple. Això té zero cost i ells sí que es queden un percentatge sobre les ventes. Amazon es queda un 40% de les ventes que feu, però no té cap cost per vosaltres si no veneu. Vull dir que és fàcil fer un producte així promocional. Perdó, un 40% és si és imprès en paper. Si és e-book no me'n recordo ara quan és, però en paper sí que me'n recordo perquè jo la setmana passada, ara vaig... No us ho ensenyo, ho tinc aquí darrere. Però em vaig acabar de pujar el meu llibre, tenia molts problemes, tinc un llibre, és el quart que faig, però aquest cop me'l volia editar jo i tenia problemes amb la impremta d'aquí, amb la distribució, perquè pretenien que quan arribés una comanda a través d'internet jo anés a correus i la servís. I jo ni en broma, o sigui, el que imprimeix és el que porta les coses a correus, el que s'encarrega de la logística, i ells van dir que de cap manera. I al final el que vaig fer és trobar Amazon. Llavors, en paper és un 40% el que es queden, però no hi ha cap despesa fixa. Vull dir que podem crear llibres de receptes, podem crear guies de muntanya, podem crear un munt de productes digitals, pujar-los a Amazon i vendre'ls a través d'Amazon. I si entreu a Amazon, veureu que Amazon sí que a vegades demana que hi hagi un fix. Em sembla que són també uns 40 euros. No és aquesta part. La d'Amazon Llibres és una altra part. No hi ha fixes en els d'Amazon Llibres. O sigui que podeu fer productes digitals, podeu fer productes que siguin fàcils de vendre a través d'internet. Seria això. Commodity és el llibre ja que no és digital, però que és el mateix llibre, no importa on el compris. Una commodity és una cosa que és igual, el compris o no el compris. Doncs també això és molt fàcil de vendre per internet. També es venen molt bé coses que pesen molt poc i que valen molt. Allò, monedes, coses així, es venen bé a través d'internet perquè el cost de la logística és baix. Es venen molt bé entrades, teatres, concerts, cinema i totes aquestes coses valen molt bé perquè, de nou, és digital. Al final és un producte digital, una entrada, perquè l'ensenyes amb el mòbil i ja està. I també es venen bé serveis que no són a mida. O sigui, habitacions d'hotel, vols, lloguers de bicicletes, o sigui, aquestes coses... Bé, no hi ha cap problema en vendre-ho per internet. I a vegades fins i tot passa que coses que semblen difícils, o sigui, vendre sabates a través d'internet sembla difícil, però en canvi hi ha empreses que ho fan. Això és una captura de pantalla de Zappos, que és una empresa que ven sabates a nivell mundial, que em sembla que la va acabar comprant Amazon, que es forren, però com ho fan? Les sabates estan molt ben explicades, o sigui, aquí el secret és que hi hagi un munt de customer feedback, o sigui, de comentaris dels clients, o sigui, transmetre confiança, que tothom vegi que és un superbon producte. Fixeu-vos aquestes sabates, que eren aquestes que us ensenyava, les de la marca Ux, que són aquestes típiques que et poses així com descansos, però que aquestes són les que són de pell de veritat. O sigui, hi ha les d'imitació, que valen 15 euros, i hi ha les de veritat, que valen $110, i aquí valen uns 120 euros, o sigui, són més cares. Doncs aquestes, fixeu-vos, de 637 comentaris, amb 95% de comentaris bons i un 5% de comentaris que són molt bons també, però no són els excel·lents. O sigui, el producte ha de ser excel·lent per vendre per internet. Si teniu un producte dolent, us posaran a caldo i no vendreu res. Llavors, la descripció ha d'estar molt ben feta i, sobretot, també hi ha d'haver un vídeo normalment que acompanyi la descripció. En aquest cas estem venent sabates, hi ha el vídeo d'una dependenta explicant, mira, aquestes sabates són de pell, són flexibles, la pell és de borreguillo de Nova Zelanda, te veus per dins, no sé què, i te la mires i dius, uau, m'encanta aquesta sabata. I té 43 segons el vídeo, vull dir que tampoc és tant. Però penseu que la comunicació avui en dia va en vídeo i heu de començar a pensar com fareu les coses en vídeos. O sigui que en el lloc web vostre hi ha d'haver vídeos explicant les coses, explicant el que feu, explicant la casa rural, explicant el càmping, les coses que es poden fer en el càmping, o vídeos de clients, o sigui, necessiteu vídeos, perquè la gent puja una generació a la que no li dona la gana de llegir i vol la comunicació visual. Cada vegada anem més cap aquí. Vull dir que vídeos els necessitem. Seguim. Quins preus? La gent sempre em pregunta, però quines xifres... Un moment que miro l'hora. Anem bé. Quins preus es mouen bé per internet? Entre 5 i 500 euros no hi ha cap problema. I la ràtio de conversió d'un comerç electrònic entre 5 i 500 euros hauria de ser al voltant del 2,5-3%. Aquí ara ja entrem en un altre tema, que és les ràtios de conversió. Amb aquests preus, sobretot si és entre 5 i 100, llavors jo sempre busco al mínim el 3% aquest.
Si és una mica més, allò fins a 500, també acostuma a ser més, hi ha un 2, un 2,5. Quan són entrades, tipus allò 22 euros, 25 euros, les ràtios poden ser fins i tot més elevades. Les ràtios de llocs com la Pedrera o la Batlló o aquests llocs són 6, 7, 8%. Són de venda d'entrades. Però clar, són patrimoni de la humanitat i tot, no es pot aspirar a tant. Però compteu una ràtio de conversió del 3%. Què vol dir això? Que cada 100 persones que visiten la web, l'objectiu ha de ser que 3 acabin comprant. I quan feu el business plan, quan agafeu un Excel i feu les progressions de vendes, compteu això. Amb turisme, amb hotels, jo sempre busco aquest, el 3%, començar per un 3%. A partir d'un 3, intentar millorar. El que em trobo amb els llocs web és que no arriben mai al 3%. Quan miro una empresa i començo i demano les estadístiques i començo a mirar, amb proutes feines arriben a l'1%. O sigui que sempre el primer objectiu és arribar a l'1%. Quan ja tenim l'1%, intentar arribar al 2%. I més d'un 3 en un hotel ja costa molt. Un hotel, un càmping i així, costa molt passar del 3%. Jo us ho dic perquè sapigueu les xifres amb les que ens hauríem de moure. Llavors, dic, fins a 500 euros no hi ha problema, tot i que a vegades segur que heu comprat bitllets d'avió que han costat més i els heu pagat a través d'internet i ho heu pagat amb més de 500 euros amb la Visa. Pagar més ja no, a vegades les vises estan limitades a 1.200 normalment, vull dir que a partir de 1.200 euros ja es fa molt difícil pagar per internet. Llavors, també quan un client és recurrent o un client és una empresa, no es fa així fent-los pagar per endavant, sinó que es fa per domiciliació bancària i es fa un altre recorregut. Llavors, quins sistemes de pagament hem d'acceptar en el lloc web? Si venem, tenim el de contrarreemborsament, que el fa l'operador logístic, o sigui, l'operador logístic arriba a la casa de l'usuari, li porta els bolets que hem fet nosaltres i cobra l'operador logístic. Això està bé, però té un cost. Normalment també és un 5-6%, depèn de l'operador logístic. El que fan molts proveïdors, per exemple, jo compro l'oli que gastem a casa som de Sabadell, però la meva família és de Morella i tenim terres al Montsià i tenim oliveres, però el marit meu està acostumat a l'oli de les Garrigues i no li dona la gana que a Sabadell gastem oli del de casa. Llavors, el de casa el tenim a la casa de vacances, o sigui, quan anem cap al Montsià, i a casa el comprem a les Garrigues. Per què us explico tot això? Els de les Garrigues ho comprem a la cooperativa de Maials. Ells, quan serveixen, jo el compro per telèfon, i quan serveixen a les botigues a les que serveixen a prop de Barcelona, aquell dia em truquen i em diuen avui passarem per Sabadell, seràs a casa a tal hora? I els dic sí, no, tal, i llavors venen i ens el deixen. Vull dir que aquesta és una altra. Aprofitar vosaltres la logística que tingueu de distribució i afegir aquí l'usuari final. A la cooperativa de Maials la paguem després en transferència, perquè ja fa molts anys que som clients i ells porten l'oli, i quan rebem l'oli llavors fem la transferència i ja està. I fa molts anys que ho fem així. Llavors, altres mètodes. El normal és PayPal, o sigui, deixar que la gent pagui en PayPal, o qui diu PayPal diu altres mètodes d'aquests. Com es fa això amb el lloc web? Res, amb els plugins de comerç electrònic normalment ja porten la connexió automàtica a PayPal. Aquí sí que m'he trobat a vegades, per exemple, m'hi vaig trobar a la Casa Batlló, que oferíem el pagament en PayPal, però clar, PayPal es queda unes comissions també molt elevades, del 3,5, del 4,5, i clar, al final comences a donar comissions a tothom. I aquí vam decidir un dia que parava en PayPal, que si algú volia venir a la Casa Batlló, vindria igualment encara que no permetéssim el pagament en PayPal. Doncs la facturació va baixar un 25% i al cap de 15 dies vam tornar a posar PayPal. O sigui que hi ha tota una generació que no li importa el producte, sinó que el producte li importa, però si no pot pagar com li agrada a ell amb un mètode del que refiï, no compra el producte, per més que el vulgui. És allò en plan, no puc pagar en PayPal? Doncs passo. Doncs això és un cas real, el que us estic explicant. Llavors, normalment sempre posem PayPal. PayPal és fàcil d'instal·lar i el podeu tenir funcionant en menys d'un parell d'hores. L'altre és el TPV bancari, o sigui que puguin pagar amb la Visa. Amb PayPal també es pot pagar amb Visa, sense tenir un compte de PayPal, però clar, es queda en la comissió. Llavors, a vosaltres us interessa més el TPV del vostre banc. Heu de parlar amb el banc i el banc us darà el plugin que heu de posar a la web. El banc us dirà amb què està feta la web. Dius un WordPress o és un WooCommerce o és el motor de reserves tal. I dirà, mira, instal·la't això i ja està.
la comissió del banc és molt baixa, és del 0,5. També hi ha comissió, però és molt baixa, molt baixa. Abans no, abans eren molt altes, ara no. Les comissions de Visa són molt baixes. Vull dir que aquest us interessa especialment. I llavors, ja dic, hi ha la transferència bancària on normalment no hi ha despeses entremig, sobretot si és del mateix banc al mateix banc. Vull dir que aquests són els mètodes de pagament. Normalment estan integrats, ja dic, en el lloc web. Aquí us estic ensenyant a dintre del motor de gestió d'un WooCommerce, on també hi pot, vull dir, els WooCommerce també tenen motor de reserves i veieu, només diu email de PayPal. Si poses aquí l'email amb el que t'has registrat, la teva ID, i es connecta automàticament. O sigui, no té cap mena de problema. I aquí dalt ja tens totes les opcions de pagament i et diu, si pots activar a la web les opcions de pagament que tingui. O sigui, la part tècnica no us ha de fer por, perquè està preparada ja perquè la pugui fer servir tothom. Anem a l'última part que havia preparat per avui i eren aquests consells per vendre més. O sigui, ara ja tinc el lloc web, què haig de fer per vendre més? Aquí no aniré per la part tècnica de tècniques per portar trànsit a un lloc web, perquè això requereix molt més d'una hora i, de fet, ho deixem per una altra ocasió, ho deixem per més endavant. Aquí us he preparat uns quants consells. El primer és que heu de tenir presència en els mercats d'intermediació. Aquí em trobo moltes vegades que la gent, per exemple, odia Airbnb. Mireu, Airbnb ha creat un ecosistema i té tot un nou grup de clients i de gent fidel. Llavors, els que sou hotels i així, normalment ja aneu a través de Booking o a través de tots els motors, els bancs de llits que en diem. Això ho heu de seguir fent i heu de ser-hi. Però proveu altres coses també. Els de turisme rural teniu tots, escapada rural, top rural. Heu de ser-hi. I jo el que ensenyo és que pugueu vendre directament, però no es pot negligir estar en els mercats d'intermediació, perquè moltes vegades la gent us troba en aquell mercat i llavors, com que us ha descobert en aquell mercat, se'n va a Google, busca el nom del vostre lloc web i entra llavors, busca el nom del vostre establiment i entra al vostre lloc web. Però si no haguéssiu estat en aquell mercat, no us hagués descobert mai. O sigui que preneu-vos la vostra presència en els mercats d'intermediació com el que és una tècnica de màrqueting per tenir més clients, ni que sigui perquè descobreixin el vostre lloc web. Llavors, Airbnb, en temes de rural, funciona bastant bé. Vull dir que no el negligiu tampoc. Per poc que pugueu, intenteu donar-vos-hi d'alta i donar d'alta experiències i provar-lo. Ja dic, qui diu Airbnb diu qualsevol altre. En rural tenim l'escapada rural, el top rural, l'Airbnb i un munt més. Els que sou d'hotels teniu el Booking i tots els bancs de llits i els que sou de càmpings teniu els de càmpings més totes les guies de càmpings. Vull dir que aquests llocs hi heu de ser. No importa si teniu o no el lloc web corporatiu o el lloc web transaccional. Heu de ser-hi. No hi ha més. Preneu-ho com a pressupost de màrqueting i com a temps dedicat a màrqueting. Llavors, s'han de fer promocions de ventes. El màrqueting té 6 tècniques bàsiques. Crec que és la següent diapositiva. Us ho he posat aquí. Això és pregunta d'examen. Digue'm les 6 tècniques bàsiques del màrqueting. I és la venda personal, la publicitat, les relacions públiques, les promocions de ventes, l'esponsorització i el màrqueting directe. Amb això proveu l'examen de les tècniques bàsiques del màrqueting. La venda personal a internet seria l'equivalent a això, a tenir el lloc web en venda. La publicitat és donar a conèixer el vostre establiment a canvi d'uns diners. No us en lliurareu d'haver-la de fer. O sigui, la publicitat és una tècnica més i heu d'intentar tenir una mica de pressupost en publicitat, perquè si no esteu deixant tota una tècnica, que és important, l'esteu deixant de banda. Les relacions públiques, aquesta és la que us pot ajudar més també. Aquesta és participar a les xarxes socials, o sigui, tenir la vostra pàgina a Facebook o la vostra pàgina a Instagram i a través d'allà donar a conèixer l'establiment, buscar el diàleg. Aquí no és només publicar, sinó que sempre heu de buscar el diàleg i la interacció, sempre, sempre, sempre. I això és una tècnica de relacions públiques. Aquesta funciona bé. Però la que us estava dient és la de promoció de ventes. La promoció de ventes és una tècnica per donar l'empenta final al client quan ja té una intenció de compra. O sigui, ell sap que vol venir a Sant Llorenç dels Morunys, però no acaba de decidir-se si per aquest hotel o per aquest altre o per aquest càmping o aquest altre. Què el farà decidir? Una promoció de vendes. Allò de dir, doncs tens un 30% de descompte si reserves abans del dia tal. O si fas si en comptes de 3 dies te n'estàs 4, tens l'última nit gratuïta, o tens els nens gratuïts, o tens un sopar gratuït, o tens una entrada per tal lloc. Això són promocions de venda. L'empenteta
final quan un té una intenció de compra. Òbviament que si no tens intenció de compra no funcionen les promocions de ventes. Hi ha gent que em diu, em passo el dia a Facebook fent promocions i no venc res. Què estic fent malament? Que Facebook no és el lloc ideal per fer promocions perquè la gent no està allà demostrant intenció de compra i, a més, ja dic, és com donar empentes seguides a algú. O sigui, l'únic que aconseguiràs és que aquest algú es giri i et digui, em vols deixar en pau ja d'una vegada? O sigui que les promocions de venda s'ha de vigilar i normalment es fan des del lloc web o des de portals que ja són específics de promoció de ventes, com el que us he posat abans. Si busqueu portals de promocions i en allà en feu. Vinga, vaig acabant perquè ja crec que ja se'ns està fent... Sí, no, encara ens queden 9 minutets, però vull que hi hagi el torn de prec i preguntes. Seguim endavant. Vinga. Llavors, l'esponsorització al mecenatge, aquesta és una mica més complicada, però també és interessant que la tingueu en compte, és lligar la vostra imatge a la imatge d'algú altre. Això es pot fer amb influencers o es pot fer, jo què sé, com fa els de les neveres, com es diuen, els de Beko, els turcs, amb el Barça, que sponsoritzen les seves samarretes i el Barça aquí al costat diu Beko, doncs és una manera d'entrar en el mercat català per aquesta empresa d'electrodomèstics. Això és una altra tècnica. I llavors tenim el màrqueting directe. El màrqueting directe hi ha la versió 1.0, que és l'email marketing, el butlletí, aquestes coses, i la nova versió, que és el WhatsApp marketing, que és tenir llistes de WhatsApp i parlar amb els vostres clients o futurs clients a través de WhatsApp. Llistes, no grups, es fan llistes de difusió i a través del WhatsApp els aneu dinamitzant. O ara, per exemple, és un bon moment, ja dic, per a la gent amb la que ja teniu reserves fetes per l'estiu, que aneu mantinguent el contacte. D'allò de dir, tot està anant bé, no pateixis, això va per aquí, estem fent tal cosa, estem fent tal altra, o sigui, que vegin que esteu vius, que ho esteu preparant, que desinfectareu tot, o sigui, què és el que fareu a l'estiu perquè el servei es pugui donar bé. Ja dic, la versió antiga és l'email marketing, cada vegada la ràtio d'obertura de l'email és més baixa, però en canvi tenim el WhatsApp marketing, que la ràtio d'obertura és alta perquè no està saturat encara. Vull dir que feu-lo servir. Seguim, garantir el millor preu. Això sempre ho heu de fer. Allò, el millor preu garantit farà que la gent també que no busqui més, que si ja sap que aquell serà el millor preu, que no torni al portal on us ha trobat i que acabi fent la reserva. O sigui que en el lloc web sempre garantiu el millor preu. Transmetre confiança. Aquí també, si sou membres del que sigui, de Catalunya Turisme, del Patronat de Turisme del Berguedà, si teniu ISO, si formeu part del... O sigui, no es tracta de tenir tota una col·lecció de logos, però penseu que per un client, veure que formeu part de l'Associació de Cases Rurals, per dir alguna cosa, li transmet que si té un problema amb vosaltres, pot anar a una institució que està per sobre i fer una queixa. També li transmet que no sou un xiringuito i que sou legals. O sigui que sí que és important formar part d'associacions o estar vinculat amb el que és el vostre patronat de turisme i posar-ho en el lloc web. Normalment es posa al peu de pàgina i es posa també en els moments en què ha de fer una transacció. O sigui, en el moment en què ja tenim allò, la cistella de la compra i que ja és la decisió de compra i tal, en aquella pàgina hem de transmetre confiança. També amb els comentaris de tercers transmetrem molta confiança. Vull dir que podeu posar, o sigui, ojalà poseu comentaris de tercers o comentaris bons que hàgiu trobat que us fan des de TripAdvisor o des d'altres llocs, també us podeu agafar i posar-los al vostre lloc web, linkejant la font, però poseu-los en el lloc web. O sigui, és molt important que trobin comentaris. També els donarà confiança que no sou un xiringuito i que la gent queda contenta. Llavors, l'últim consell que us dono és heu d'anar absolutament alineats amb la destinació. Una destinació ha d'anar alineada amb els recursos que té i els recursos que sou vosaltres heu d'anar alineats amb la destinació. Quan cadascú va pel seu compte, allò acaba malament. Si des de la destinació es diu aquesta setmana promocionarem el dia de les coques de vidre, que serà dijous, doncs tota la destinació, els hotels, els càmpings, les botigues, ens posem a treballar en sèrio amb les coques de vidre. Que farem la setmana del bolet. Tots ens posem a treballar amb la setmana del bolet, tots donem a conèixer la setmana del bolet. O sigui, una destinació funciona quan els gestors de la destinació estan alineats absolutament amb els recursos i els recursos alineats. Quan hi ha picabaralles, quan cadascú va pel seu compte, quan el recurs diu jo no me n'he enterat que han fet la ruta de les tapes, o quan el recurs diu jo passo de l'oficina de turisme i jo des de la meva associació organitzo no sé què. Això acabarà malament. Us ho dic per experiència, treballo per un munt, a tot el món,
de destinacions. Si no hi ha aquesta alineació, la destinació acaba ensorrada. O sigui, és un factor clau bàsic, que us poseu d'acord entre la destinació i els recursos turístics. Llavors, encara hi havia l'últim, no me'n recordava que us havia posat aquest. Us he posat aquest perquè al Berguedà teniu un avantatge i és que esteu a una hora del principal mercat emissor. El mapa surt Sabadell com a central perquè jo soc de Sabadell i per tant els meus mapes surten amb Sabadell al mig. Però és un factor clau d'èxit de qualsevol destinació estar a menys d'una hora del principal mercat emissor. I quan us deia abans que el que salvarà la facturació de l'estiu és el turisme local, centreu-vos molt en totes les poblacions grans que tingueu, grans vull dir de més de 100.000 habitants, que estiguin a una hora de la vostra destinació. O sigui, agafeu la vostra destinació, poseu un compàs a una hora, feu la rodona amb aquell compàs, tot el que tingui més de 100.000 habitants al voltant, allà és on heu de fer promocions. Com feu promocions locals en publicitat? O sigui, la manera més fàcil de poder-ho fer és agafant Facebook o Instagram i limitant que només es vegi l'anunci en aquell territori i fent-ho. I des de Google també ho podeu fer. Per això us deia que no negligiu la publicitat perquè és una tècnica bona que us permet fer coses així més locals i que l'anunci ja només el vegi gent de, jo què sé, imagineu-vos que vull que el vegi gent de Tàrrega o gent de Lleida o gent de Girona. Doncs el millor és fer un anunci. O sigui, l'optimització del temps que hi dedicareu i el resultat que en tindreu amb un anunci serà més bo. Vull dir que els anuncis es poden optimitzar molt bé. Això ja és una altra classe que hauríem de fer, la d'optimització de campanyes, però la publicitat dona bons resultats. Vull dir que feu-la servir també i tingueu un pressupost de publicitat. Vinga, anem ara sí. El resum del que us he dit és, primer, la mecànica del comerç electrònic no és complicada, ni per vosaltres ni per l'empresa que ho desenvolupa. Per l'empresa que ho desenvolupa, el complicat sou vosaltres, que us porteu malament com a clients, demaneu moltes reunions, no teniu les fotos preparades, no teniu res preparat, els projectes s'allarguen i llavors sempre ja dic que ho acaben comptant quan fan un pressupost de 500 euros per cada reunió i multiplicant gairebé per 3 el preu de cost de les coses per no enganxar-s'hi els dits. I la gent que no fa això són empreses que s'acaben enganxant els dits. O sigui que així és com funcionen les empreses. Si mai voleu regatejar a una empresa, li heu de prometre que no voldreu gaire reunions i que li donareu tot el contingut que us demani quan us el demani. És l'única manera que aconseguireu que us rebaixin preu, perquè això és el que fa pujar el preu dels projectes. Llavors, si us ho voleu fer vosaltres, no és complicat tampoc. Està ple, però ple de manuals de com fer les coses a YouTube i allò com instal·lar tal, com fer tal cosa. O sigui, hi ha manuals de tot. Vull dir que no patiu per això. Ja dic, els gestors de continguts ho fan pràcticament tot ells, es connecten amb PayPal, es connecten amb tot, no hi ha problema. A la logística penseu a veure quina logística necessiteu i trieu el proveïdor que necessiteu per això, oferiu diversos sistemes de pagament i feu servir les promocions de venda i tot el que us he explicat cap al final. Amb això jo dono per acabada la sessió. Aquí teniu les meves dades, la presentació us l'enviaran. Si teniu preguntes o dubtes els podeu fer ara a través del superchat d'aquí de YouTube i si mai teniu algun problema o em voleu comentar alguna cosa, aquí hi ha el meu email també perquè em pugueu contactar i preguntar. Doncs ara crec que és el moment ja de passar al torn de pregs i preguntes. Em deixo de compartir a la presentació. Em poso aquí. I no sé, quines preguntes... Jo no veig les preguntes, veig en el xat sí que n'hi ha, o sigui que em començaré a mirar el xat. A veure, diu, el restaurant al Niu Nou. Diu, per a un restaurant també, si per un restaurant he sentit que hi hagi un motor de reserva de venda online. Sí. Jo he parlat amb molts restaurants i tots em diuen que hi ha un abans i un després entre tenir el motor de reserves i no tenir-lo, perquè llavors passen a gestionar totes les reserves, deixen de tenir-ho en el llibre i ho passen a fer tot ells mateixos també a través del lloc web. I es cometen molts més errors, hi ha molts menys problemes si es fa a través d'un programa. Vull dir que jo els restaurants que conec que han optat per acabar instal·lant un programa de reserves estan molt contents amb el programa de reserves i normalment quan parlen de digitalització de les empreses diuen que el millor que han pogut fer mai és posar-se el programa de reserves online. O sigui que sí,
busca programes de reserves, mira si en trobes de gratuïts, si no, busca'n un d'aquests que es quedi un percentatge, però que es quedi en un percentatge petit. Crec que el Tenedor i aquests tenen algun motor que es pot incorporar. Aquí ja sí que no sóc experta en quina tecnologia exacta necessites, però sí. O sigui, jo recomano que sí. Seguim. El Fran Izquierdo diu: hola, Montserrat, la meva web l'he feta amb One-on-One. Quin motor de reserves em recomanes? One-on-One té diverses coses. O sigui, One-on-One hi ha l'opció de que és un WordPress i llavors hi pots posar el motor de reserves que vulguis, però hi ha una opció de One-on-One que és fent servir el seu gestor de continguts. Si és el seu gestor de continguts, no hi ha possibilitat de motor de reserves. O parla amb One-on-One a veure si ells en tenen un. Que jo sàpiga, no t'hi deixen connectar res. O sigui, One-on-One és com es fa de primer nivell. Després ja s'ha de passar cap a una altra cosa. Però parla amb One-on-One. En principi jo diria que si tens el One-on-One normal, que és el seu gestor de continguts, no es pot fer. Si tens un One-on-One fet amb WordPress, llavors sí. Llavors et recomanaria WooCommerce i de motor de reserves tots els que funcionen amb WooCommerce. Hauràs de preguntar-ho. L'Oriol Baró diu: comparant entre instal·lar WooCommerce pel nostre WordPress amb el Shopify, a més del cost mensual de Shopify, avantatges i inconvenients d'un i l'altre, costs similars i passarel·les de pagament. A veure, avantatges i inconvenients. Que el WordPress has de saber una mica com gestionar-lo i el WooCommerce també, però no és difícil. Ja dic, no és res que no estigui a l'abast d'un nen de 14 o de 15 anys. Per tant, també està a l'abast de qualsevol de la nostra edat. Ara, el Shopify torna a ser el que us deia abans, idiot proof, que no vol dir per idiotes, vol dir que és tot super fàcil. Llavors, Shopify ja et donen la web, t'ho donen tot i es pot integrar també dintre d'un WordPress. O sigui, fas la part corporativa des del WordPress i la part de comerç electrònic la connectes a un Shopify. Quan jo ho faig jo em sento més còmode amb WordPress i WooCommerce, però conec molta gent que és feliç amb Shopify. I, de fet, tinc ganes de provar jo d'instal·lar-me un Shopify. Jo tinc un blog de cuina que es diu Cuina de Casa, on hi ha receptes, i ara vull començar a vendre productes també i ho estic pensant a fer amb Shopify. Ni que sigui per provar la diferència, perquè sempre ho faig tot amb WooCommerce, perquè és el que ja sé fer anar i perquè el puc gestionar jo, però tinc ganes de poder-t'ho dir amb més clar allò, aquest o l'altre. Jo, la gent que conec que està amb Shopify està feliç, però els que conec amb WooCommerce també són feliços. En passarel·la de pagament i tot això són idèntics. O sigui, només és la gestió, que el WooCommerce necessita una part una mica més tècnica i el Shopify és zero tècnic. Llavors, el Kaiki Jut diu: què ens recomanes per negocis que volen vendre serveis tipus massatges, sessions fotogràfiques, branding? Vol dir els serveis que no són tangibles. Haureu de fer vídeos i haureu d'explicar molt bé el que feu. O sigui, heu de pensar que no veneu un producte ni un servei, veneu una experiència i solucions. O sigui, no vens uns massatges, vens tenir l'esquena descontracturada o vens deixar de tenir el mal aquell que tens en els ronyons. O sigui, veneu solucions i veneu experiències. Això ho heu d'explicar. Llavors, la solució aquí sempre són els vídeos. O sigui, on hi hagi un de vosaltres que perdi la vergonya de fer un vídeo i explicar què és el que solucioneu en els clients. I llavors, sí, teniu un motor de reserves, de motors de reserves d'appointments, es diuen en anglès, seria d'appointments. Doncs busqueu Booking, Appointment i en trobareu els que vulgueu. I webs ja preparades per plantilles que ja són específiques per temes de massatges i així, també n'hi ha un munt. Vull dir que és qüestió de buscar-ho. Però jo us recomano que sí, o sigui, que ho tingueu. Llavors tenim la Marta i el Mateu que diuen: entenc, llavors recomanes que tinguem l'opció de pagament PayPal? Sí. O sigui, val pasta, val 3 euros mig, 3,5% de comissió, amb un mínim, em sembla, d'1,5 € en cada transacció, però hi ha un munt de gent que no us farà la transacció si no ho fareu PayPal. I tinc cas real en aquest cas, o sigui, no em sembla, no. La meitat de la facturació gairebé es va perdre. No es va perdre la meitat, es va perdre un 20%, ara no recordo exactament quan, però als 15 dies vam decidir tornar-ho a posar, perquè la pèrdua era molt més gran que el que pagàvem de comissió. O sigui que sí. L'Anna diu: i el Bizum? Sí,
proveu, clar, Bizum està molt... Jo el faig servir, el Bizum, però no he trobat gaires webs en les que puguis pagar amb Bizum. O sigui, hi ha més mètodes que PayPal. El Bizum és bastant local d'aquí, no és tan internacional, però bueno, si anem en turisme local i troben que es pot pagar amb Bizum, igual sí que volen pagar amb Bizum. Aquí no tinc experiència directa amb quina diferència hi ha entre tenir Bizum i no tenir-lo. Però Bizum està bé i queda molt modern ja, dir, es pot pagar amb Bizum. Sí, queda molt ja de millennial i generació X, vull dir que és una bona cosa i la imatge que transmetem és molt bona. Llavors, la Marta Mateu ens diu també Instagram com a màrqueting directe és aconsellable? Bueno, Instagram costa molt, o sigui, l'objectiu de les xarxes socials és interactuar amb els usuaris i també portar la gent al lloc web. Costa molt des d'Instagram portar la gent al lloc web, perquè com que no et deixa posar enllaços i només hi ha l'enllaç de la bio, en les stories pots posar-ne més si tens més de 10.000 seguidors, i en publicitat sí. Sí, però llavors ja és una altra tècnica, és la publicitat. I tornem a estar, doncs, que no és el mateix. Però amb Instagram costa molt aconseguir que la gent entri al nostre lloc web. Llavors, heu de fer-ho, òbviament. I llavors, el màrqueting directe a través d'Instagram seria a través de missatges. Aquí, si estàs referint ja acadèmicament a màrqueting directe, seria enviar missatges als usuaris. Sí, això pot funcionar bé. Sobretot la interacció. O sigui que si tu segueixes algú que és client teu, que puguis entrar en el seu Instagram i dir oh, quina foto tan maca que t'ha sortit i tal. Escolta'm, jo soc del restaurant tal del Berguedà, et fa res que demà la comparteixi i faci un repost en el meu Instagram i evidentment que et citaré i et linkejaré o sigui, establica aquest tipus de relacions. Això funciona molt bé, molt bé. Perquè aquella persona ja us veu d'una altra manera, ja us segueix, ja us recomana, o sigui, esteu fidelitzant, esteu fent accions de fidelització i ho feu fent a través d'Instagram, o sigui que sí. Segueixo, la Neus Rius. Dius, tinc la web feta en WordPress i crec que l'opció 1 amb motor de vendes instal·lada amb un plugin i configurar-lo també arreglar-ho en la pàgina d'inici és correcte. És correcte? Sí, no em dius quin negoci és, però sí, si la web està en WordPress, no pateixis. Trobaràs motors del que vulguis, motors de venda, motors de lloguer, motors de booking, motors d'appointments per massatges, o sigui, per WordPress hi és tot i normalment és tot gratuït. Pot ser que trobis alguna plantilla de pagament. A vegades, si dius, ostres, és que el gratuït que he trobat no m'acaba d'agradar. O la versió gratis és així, és tot en rosa, i jo la vull tot en blau. I em diu que si vull canviar els colors, això és la versió de pagament. És que a vegades la versió de pagament val 15 euros. Un cop a la vida, a més. Vull dir que a vegades dius, bueno, és igual, tu, provo el plugin gratis, m'agrada i passo al de pagament. Jo ho he fet un munt de vegades, de posar-me coses que són gratis, provar-les i dir, no, és que està superbé, pago el prèmium i adéu. I els prèmiums acostumen a ser 15, 20, 30 euros, i no a l'any, sinó un cop a la vida. Vull dir que normalment per WordPress està tot molt... Com que la gent que fa servir WordPress ja pensa que... O sigui, ja està pensat perquè t'ho facis tot tu mateix. Vull dir que saben que no ho revendran a un tercer. Aquesta també és una diferència amb Joomla o amb PrestaShop. Les empreses de programació, les webs les fan amb Joomla o les fan amb PrestaShop i venen la web. Llavors, els plugins per Joomla acostumen a ser de pagament, perquè saben que amb allò faran negoci. I els plugins per PrestaShop acostumen a ser de pagament també. Com jo us dic abans, el millor plugin que hi ha de SEO per WordPress és el Yoast. Quan em trobo algú que té la web amb Drupal, tipus la Pedrera, i busquem quin és el millor plugin per Drupal, mai és gratis el millor plugin per Drupal. Per què? Perquè els plugins de Drupal són de pagament normalment. O sigui que si la web està feta en WordPress, no pateixis gens. O sigui, posa't el motor que necessitis, que el trobaràs gratuït, o si l'encarregues a una empresa, la instal·lació i tot serà als preus aquells que us he dit abans. Anem a la número 9. La Mònica Rubirosa diu, què en penses d'utilitzar Weny que et proporciona el que necessites? Penjar tot el que vols, vendre... Weny no el conec. No la conec, aquest lloc web. Hauria de mirar-m'ho ara què és. Aquí em sap greu, però no ho conec tot. A les classes a mi em van molt bé perquè jo també aprenc coses. No et puc dir res de Weny perquè no els conec i no tinc experiència. Diu, penjar tot el que vols vendre requereix molt de temps. Aquest és un dels problemes dels llocs. Perdó, sempre que busqueu un lloc on penjar coses, mireu que tinguin un Excel per pujar, o sigui, per pujar els productes o per pujar-ho tot. O sigui, que hi hagi una funció d'importació que sigui ràpida. Aquí, de manera que almenys la base ja tens, encara que hagis de pagar. No us puc dir, Mònica, em sap molt greu, no puc dir-te res d'aquest portal. Vaig al número 10, el Quique.
I l'Ajut diu, què recomanes per negocis que volen vendre serveis? Ja l'hem fet, aquest dels massatges. Ja l'hem fet, Anem al següent. Marzena diu, vendre per Amazon és molt car, complicat? Complicat no, car sí. Hi ha dos Amazons, l'Amazon de llibres i l'Amazon de productes. L'Amazon de llibres no té despeses fixes i es queda en un 40% dels llibres que venguis. L'Amazon de productes, si vols vendre 10, 12, 20 productes, tampoc té despeses fixes, però si vols vendre ja molt llistat de productes, llavors sí que tens, no són 40 euros al mes i sempre es queda en un percentatge bastant elevat de comissió. O sigui que mira, no et puc dir quina perquè depèn del tipus de producte, té una comissió o en té una altra. Has d'entrar dintre. Normalment Amazon surt a compte pels fabricants, no surt a compte per distribuïdors. O sigui, si tu estàs en la cadena de valor de la teva indústria, estàs pel mig, o sigui que no ets el fabricant, sinó que ets un distribuïdor o que ets un comerciant, o un comerciant normalment no li surt a compte vendre a Amazon, perquè la comissió que es queda a Amazon li treu gairebé tota la comissió que ja té el comerciant. Però si ets un fabricant, normalment sí que surt a compte vendre a Amazon. Hauràs de mirar-t'ho. Jo el que us dic és que no negligiu els mercats d'intermediació. O sigui, a vegades has de ser-hi perquè la gent et trobi, perquè la gent, encara que no hi venguis, perquè la gent sàpiga qui ets i que llavors busqui el teu lloc web. En la descripció que tinguis a Amazon també digues entra al meu lloc web si em vols veure més o si vols veure tal cosa o tal altra i intentar portar la gent cap al lloc web. És el que et puc dir d'Amazon. La Mònica Rubirosa diu, si a més de tenir vendes també vens serveis, necessites un de reserves i un de part de vendes? Sí. Sí, això és un marrón. Sí. No hi ha motors on puguis vendre les dues coses, perquè o van per número o van per temps. Vull dir que has de muntar dos comerços electrònics. No té més dificultat, un en un directori que digui botiga i l'altre en un altre directori. O sigui, pots fer-ho, Tècnicament no hi ha cap problema. Des del punt de vista de l'usuari sí que és una mica marrón, perquè s'haurà de... Si està registrat en un i no li servirà el registre pels dos. O sigui, en un haurà de fer una transacció i en l'altre l'altre. No podrà acumular una sola cistella de la compra. Si vols una sola cistella de la compra pels dos sistemes, això requereix programació a mida. I si requereix programació a mida, no baixarà mai de 4, 5 o 6.000 euros. O sigui, es pot fer, però requereix ja desenvolupament. Més preguntes. La Mònica també pregunta com enllaces MailChimp, Instagram i Facebook al lloc web. MailChimp està tirat d'instal·lar perquè hi ha els plugins. Hi ha el plugin de MailChimp. Si entres al meu lloc web, montsepenarroya.com, i t'estàs llegint 15 segons o així, veuràs que et surt una pop-up que et diu si et vols registrar al meu butlletí. Allò és el plugin de MailChimp. O sigui, és molt fàcil connectar un lloc web amb MailChimp. Ja dic plugin i ja està. I si no, des de dintre MailChimp també tens un lloc on diu integracions i et diu allà el formulari que has de posar en el lloc web. És molt fàcil. Trobaràs un munt de vídeos a YouTube on t'explicaran com fer-ho. Llavors, connectar Instagram i Facebook. Aquí pots fer diverses coses. Pots fer des que en el teu lloc web surtin les fotos teves d'Instagram, això és el plugin d'Instagram per WordPress i es pot fer igual en Facebook, o pots posar també alguna que sigui al revés, que tot el que publiques en el teu web automàticament se t'autopubliqui a Facebook i a Instagram també. També hi ha plugins que t'ho faran. O sigui que tot el que us passi pel cap que voleu fer, segur que es pot fer d'alguna manera. És qüestió de buscar-ho. I si busqueu en anglès encara és més fàcil. Però si busqueu, mira, en català a mi em sap molt greu, però hi ha poca informació. O sigui que si heu de buscar, comenceu buscant-ho en castellà i si no ho trobeu, busqueu en anglès. El meu consell és buscar directament en anglès. Jo busco sempre en anglès directament. Per què? Perquè hi ha informació de tot el món i la comunitat és mundial. Vull dir però ho trobareu seguir. Però sí, les tres coses són fàcils de fer i si vols veure MailChimp, entres al meu lloc web i veuràs el plugin de MailChimp funcionant. L'Oriol Baró també pregunta si el producte que venem és d'un preu elevat, que és el meu, que són esquís de fabricació artesanal, que valen més de 1.000 euros, t'aconselles tenir un e-commerce? No. No ho t'aconsello. Jo he treballat per moltes empreses de venda de bicicletes, moltes per dos grans que a més són competidors entre ells. Una és d'aquí Sabadell, és Bici Escapa, no sé si us sona. Les bicicletes que venen valen 3.000 euros i les venem per internet tranquil·lament. Ara, la ràtio de conversió no és aquell 3% que t'he dit abans, és un 0,5, un 0,6%, però les bicis valen 2.000 - 3.000 euros. De fet, si recordo bé, a Bici Escapa, el preu mig del tíquet
és de 600 i pico euros, perquè també venen samarretes, també venen recanvis, allò, pedals i coses així. El preu mig és de 600 euros i la ràtio de conversió és entre el 6 i el 7, el 0,6 i el 0,7%. I la web és un PrestaShop. I ho recomano al 100%, vull dir, no... O sigui, avui en dia jo crec que s'ha de tenir comerç electrònic sí o sí. I es pot vendre per internet i el cost de manteniment d'això és molt baix. O sigui, si us ho feu vosaltres és que és relativament baix. L'altre és que diguis, no ho faig, però vendré a través d'intermediaris o vendré a través de petits anuncis, és una altra opció. Però la gent cada vegada vol més entrar al lloc web i poder comprar allà. O sigui que sí. Jo t'ho recomano, encara que els esquís valguin 1.000 euros. Llavors, la Neus Rius dius, tinc fet el web amb WordPress i aquest ja l'hem contestada. També arreglar la pàgina... Espera, ho torno a llegir perquè em sembla que l'hem repetida, però és perquè crec que has canviat la pregunta. Tinc la web feta amb WordPress i crec que l'opció amb un motor de ventes, instal·lar un plugin i configurar-lo també i arreglar la pàgina d'inici és correcte? Sí, és la mateixa que hem vist abans, sí. Sí, necessitaria més saber el tipus de negoci per poder-te dir, mira, exactament el plugin és aquest o així, però sí, o sigui, una web feta amb WordPress no té problemes. Crec que amb això hem acabat amb totes les preguntes que teníem. Si n'hi ha alguna altra, ara és el moment, perquè si no pararem d'emetre, però espero que us hagi estat útil, espero que us hagi animat i que sí que tingueu ganes de fer coses. Agraeixo molt l'oportunitat que he tingut gràcies al Turisme del Berguedà d'estar aquí, a l'Agència de Desenvolupament. I res, cedeixo la paraula a l'agència per si voleu acabar vosaltres. Només, Montserrat, una aportació que era de moda el negoci. Després ho ha afegit la Neus a sota. Sí, ja ho veig a sota, que és de moda. Doncs mira, vaig a contestar. En moda, la veritat és que és difícil, perquè si no és algo que venguis algo molt exclusiu, normalment en moda no ets el fabricant. És el que deia, estàs en una cadena de distribució de la indústria i estàs pel mig. Llavors, els marges que tens són baixos. Llavors, si el negoci és de moda, a no ser que tinguis alguna cosa molt exclusiu, costa molt vendre online. Vull dir que aquest seria un dels casos que és una reconversió de petit comerç. El petit comerç de roba o té alguna cosa molt exclusiu, allò un tipus de roba molt allò bohèmia o molt de muntanya o molt algo diferent, sí. Però com sigui roba normal, és molt difícil, perquè ja hi ha les grans webs de venda online. O sigui, per una banda tenim Zara, Mango i tots aquests venent a base de bé, i per l'altra hi ha les pure players d'internet que també venen la mar de bé i que ens fumaran en l'aire el negoci. O sigui, en moda és un dels que jo m'agafaria amb pinces i pensaria molt bé si val la pena posar la botiga o no. Sorry. Sap greu, Neus, D'acord, Montserrat, doncs no en tenim cap més. La gent està superagraïda i contenta i de veritat que moltíssimes gràcies per la teva formació d'avui. Ha estat un plaer. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per haver aguantat tanta estona aquí davant d'una pantalla. Encantats. Gràcies a tots. Adéu. Adéu.